qué? ¿Qué me podéis poner una canción para cantar? Chinito, Chinito, que li posin una cançó, que la nena vol cantar. Que no són xinos, que són japonesos. Quina falta de cultura, per l'amor de Déu. Però si tampoc m'entenen, tia. Penya, penya, penya. No sé com ho veieu, però hem d'estar a l'altra punta de Tòquio dintre de 5 minuts. Què? Grans que hi ha. Mira aquell ocell. Thank you.
Sayonara,